l'Eva Bach, sóc pedagoga i escriptora especialista en educació emocional i us vull fer unes quantes recomanacions per una dieta digital saludable en nosaltres mateixos i en els nostres fills. Què podem considerar una dieta digital saludable? Si fem una analogia amb el terreny de l'alimentació, una dieta saludable és aquella que afavoreix uns hàbits d'alimentació beneficiosos, que conté tots els nutrients que el nostre cos necessita i que ens deixa saciats, de tal manera que ens permet gaudir del menjar mentre estem menjant i oblidar-nos-en quan ja hem acabat fins que ens torna a tocar alimentar-nos. És evident que si estem tot el dia menjant sense parar, si som addictes al menjar, no estem fent una dieta saludable. Doncs en el camp de les tecnologies de la informació i la comunicació passa exactament el mateix. Estar tot el dia connectat, enganxat o pendent de les xarxes i dels dispositius tecnològics no és una dieta saludable. Fa poc llegien un article publicat al diari Ara que l'antropòloga i professora de la Universitat de Nova York, Natasha Schull, assenyala que una de les causes que les xarxes creïn addicció és perquè sempre hi estan passant coses. Com bé sabeu, a Facebook, a Twitter, a Instagram, a l'Snapchat, al WhatsApp i a altres, i segueixen passant coses mentre nosaltres no mirem i encara que nosaltres no mirem. I resulta que moltes vegades no ens volem perdre res. I això no només és impossible, sinó que ens genera un gran estrès, dispersió i malestars diversos moltes vegades. Si pengem un post, una foto o un missatge, encara més, perquè aleshores es generen comentaris que ens fan estar pendents constantment de què es diu sobre nosaltres i el que hem penjat. Això no passa amb les novel·les ni amb el cinema perquè tenen un final. Les xarxes, en canvi, no tenen un final. Per això, al final li hem de posar nosaltres i hem d'ensenyar als nostres fills a posar aquest final. Hem d'aprendre i ensenyar-los a autorregular-se, a decidir quan ho mirem i quan no. Podem establir un moment del dia per fer-ho o podem fer-ho només en aquells moments que no tenim cap altra qüestió més important i prioritària, com pot ser una responsabilitat o una necessitat, com ara la de descansar. El més important que hem de fer com a pares i mares és convertir-nos en un referent d'actituds digitals saludables pels nostres fills, és a dir, començar per nosaltres. Hem de ser capaços, nosaltres, de desconnectar o de no estar disponibles a tota hora i quedar-nos tranquils si ens perdem coses. I, evidentment, ensenyar els nostres fills a desconnectar i a quedar-se tranquils si es perden coses. Perquè és impossible no perdre res. I és molt pitjor el que ens podem perdre, i molt més gros i important si estem tot el dia connectats. Us donaré unes quantes raons poderoses per desconnectar i ensenyar-los a desconnectar. Una d'aquestes raons és per ser on hem de ser i estar pel que hem d'estar i per qui hem d'estar. Moltes vegades, a través dels dispositius digitals, estem en un altre lloc i per una altra cosa diferent de la que toca. Sovint ens passa també que estem connectats amb les persones que no hi són i no estem connectats amb les que hi són, amb les que tenim davant. Corre una imatge per internet que es titula Visitant la iaia, que es veu en un parell de sofàs disposats en forma de L, amb una senyora gran envoltada dels seus fills i nets, i tots estan mirant el mòbil. Ningú no li fa cas a ella. Una altra raó per desconnectar i ensenyar a desconnectar, una altra raó poderosíssima, importantíssima, que els hi hem de donar als nostres fills, és per gaudir de la bellesa i les meravelles de la vida offline. Estar tot el dia connectats a pantalles ens fa perdre experiències de vida i de connexió amb la realitat fora de les pantalles. La vida online ens desconnecta de la vida offline. Ens desconnecta o ens pot desconnectar, per tant, de la natura, dels altres i de moltes coses boniques que hi ha fora de les pantalles i que passen fora de les pantalles. Avui en dia, molts infants, joves i adults tenen el que Sigmund denomina dèficit de realitat i Richard Love anomena dèficit de natura.
Una altra raó per dosificar l'ús de les pantalles i fer també que el dosifiquin els nostres fills i filles és que està comprovat que el que passa a les pantalles, sobretot en el cas dels videojocs, va a tanta velocitat que després troben o trobem lenta i avorrida la vida real. És a dir, que no ens motiva el que passa fora de les pantalles perquè és tan superexcitant el que està passant a les pantalles. També ens cal desconnectar i fer que desconnectin per prevenir i tenir en compte l'efecte perjudicial de les pantalles sobre la vista. Segons indica un informe del Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya, un 70% de la població de l'Estat pateix el que es coneix com la síndrome visual informàtica com a conseqüència de la sobreexposició a pantalles. Aquesta síndrome genera símptomes com ara fatiga, envermelliment dels ulls, llagrimeja o visió doble o borrosa, picor... Es recomana que el temps màxim d'exposició a una pantalla hauria de ser de 2 hores per dia i la majoria n'estem moltes més. El propi col·legi proposa una sèrie de consells i exercicis per evitar-la o reduir-la, com ara apartar de la pantalla la vista durant 20 segons cada 20 minuts a una distància d'uns 20 peus que venen a ser uns 6 metres. Jo us convido a fer una aposta i un compromís personal per una dieta digital per tal de poder transmetre uns hàbits digitals saludables als vostres fills i filles. Estigueu connectats i disponibles només estones, perquè és la millor manera d'ensenyar als nostres fills a estar-ho també només estones. Apagueu els mòbils a la nit o deixeu-los en una altra habitació i feu que ells també ho facin. Podeu acordar algun lloc per deixar-los tots, si voleu. Eviteu els mòbils i la tele durant els àpats, també en restaurants i en moments importants. I sobretot, contempleu bé els paisatges i assaboriu a fons els moments abans de fotografiar-los i compartir-los, perquè aquesta moda de fotografiar-los i compartir-los ens impedeix gaudir-los a fons i omplir-nos de la seva bellesa i energia. Digueu als vostres fills que si fem tot això, i guanyarem tots en connexió amb nosaltres mateixos, en connexió entre nosaltres, amb l'aquí i ara, amb els que tenim davant i amb el que tenim davant, i també hi guanyarem en tranquil·litat, en placidesa i en bellesa. La tecnologia ens permet meravelles com la de ser avui aquí a Salou amb vosaltres, que ja m'agradaria ser-hi presencialment. Gaudim-ne i aprenguem i ensenyem als nostres fills i filles a fer-ne un ús saludable. Moltes gràcies.